no entrem en aquella primera opció. En la primera opció, que nosaltres com a pares, acollint-nos al nostre dret d'escollir un model pedagògic per la nostra filla i un centre de preferència, havíem escollit, però és que tampoc entrem en cap de les altres opcions que tenim en segona, en tercera, en quarta i en cinquena opció com a escoles. És una de les més de 100 famílies dels barris del litoral de Sant Martí que han decidit crear la plataforma Volem Escola. Ho han fet perquè els seus fills no han pogut entrar al centre educatiu que havien triat en primera opció i, en alguns casos, en cap de les 5 primeres. Això pot implicar que el Consorci d'Educació de Barcelona els assigni una escola que havien descartat. Per evitar-ho, el Consorci d'Educació ha augmentat les ràtios d'alumnes per classe a totes les escoles de la zona i ha obert 3 nous grups als centres públics Pere IV i Marbella i a la concertada Montseny. Però els pares consideren insuficient les mesures i els proposen alternatives. Que s'obri tercera línia al Col·legi Vila Olímpica amb tota la problemàtica que això comporta. Ho tenim molt clar. Que s'obri una tercera línia al Col·legi Fluvià, perquè entrin aquestes 52 famílies directament a les primeres opcions i les altres continuarien entrant com a molt a la seva tercera opció, però sempre dintre de la seva llista de col·legis que han vist i que han escollit pels seus fills. El Consorci d'Educació els va comunicar dimecres en una reunió que no preveu aquesta possibilitat, que amb les mesures que s'han pres solucionen el gruix del conflicte. La plataforma ho troba injust i ha anunciat que seguirà amb les accions reivindicatives. La propera serà el dissabte al matí a la Rambla del Poblenou.